Anem a començar aquest acte. Moltes gràcies. A veure si posem això bé. President, autoritats, vicerectors, degà, director, companys, companyes, amics, amigues, us dono la benvinguda en aquest acte d'homenatge de la figura de la persona de la Muriel Casals. Fa uns 3 mesos, un conjunt de persones del campus de Sabadell ens van conjurar per rendir homenatge a la nostra companya Muriel i fer-ho coincidir amb el seu 4è aniversari de la seva mort, que és demà. I varen proposar fer-ho conjuntament amb la seva gent, amb Òmnium Sabadell, amb la Fundació Bosch i Cardellac i amb la seva família. La proposta va ser acollida amb molta il·lusió des del primer moment per totes les parts organitzadores. En nom dels organitzadors us volem agrair a tots, a l'equip de govern, en especial al seu vicerector, al degà de la Facultat d'Economia i Empresa, al director de l'Escola d'Enginyeria, tot el suport que ens han donat en aquest acte. També agraïment a tots els ponents que des del primer moment han acceptat amb molt bon grat, assistir i participar en aquest acte. Aquí, en aquest edifici, en aquests espais, en aquestes aules que estem ara compartint, va fer les darreres seves sessions, les seves últimes classes com a professora, la Muriel Casals, en el grau de gestió aeronàutica, on va impartir economia a l'alumnat que en aquell moment, que deu fer 5 o 6 anys, estava fent el grau de gestió aeronàutica. Què millor que aquest campus de l'Autònoma de Sabadell, tot i les seves limitacions, per recordar-la. La universitat és un lloc on nosaltres, els acadèmics, intentem transmetre els coneixements, on els estudiants adquireixen competències i s'avaluen resultats d'aprenentatge, on aflora l'excel·lència acadèmica i també on es desenvolupen projectes per fer avançar la societat. Però la universitat no només és això. La universitat ha de ser el lloc on es transmeten també els valors com el reconeixement i l'agraïment d'aquelles persones que ens han precedit i han donat una bona part de la seva vida per fer més gran aquesta institució i per fer més gran i lliure el nostre país. Gràcies a tots per ser-hi, tots i totes, en aquest sentit d'acte. I abans de passar la paraula al director i al degà, anfitrions a l'acte, volia tenir un record també pels companys de la Muriel que avui no poden ser aquí. Els companys de l'UAB, com l'Oriol Junqueras, amb el qual també varen compartir aquestes aules fa uns anys. Amb Raül Romeva i Jordi Sánchez, també vinculats a la Universitat Autònoma de Barcelona. El seu estimadíssim Jordi Cuixart, president d'Òmnium, i els companys i companyes Jordi Turull, Josep Rull, Joaquim Forn, Carme Forcadell i Dolors Bassa, avui presos polítics tancats a les presons de Lledoners, Mas d'Enric i Puig a les Basses. I també un record per aquelles persones que estan a l'exili, que estic segur que també estarien aquí o podrien estar aquí. Al final tindrem alguna petita sorpresa. I dit això, dono la paraula al doctor Vilanova, director de l'Escola d'Enginyeria, i al doctor Héctor Sala, degà de la Facultat d'Economia i Empresa. Gràcies. Moltes gràcies, president, vicerector, degà, companys, companyes. En primer lloc, deixeu-me donar-vos també la benvinguda com a director de l'Escola d'Enginyeria al campus de Sabadell de la Universitat Autònoma de Barcelona. Donar-vos les gràcies per acompanyar-nos en aquest acte homenatge a la figura de la Muriel Casals i, com no, aprofitar per agrair a tots els que han fet possible l'orquestració d'aquest acte, tot i totes els que heu contribuït a que avui ens puguem trobar aquí. Ens podem preguntar què hi fa l'Escola d'Enginyeria en un acte com aquest. Possiblement aquest sigui una mostra de la transversalitat de la figura de la Muriel Casals. Com molt bé ha dit el nostre company, el professor Francesc Gómez, la Muriel Casals va ser professora, en aquest cas, dels estudis de gestió aeronàutica vinculats a l'Escola d'Enginyeria. Si bé és cert que per a llavors, en aquell temps, jo no era el director de l'Escola d'Enginyeria i per tant no vaig tenir la possibilitat d'interactuar amb la Muriel a nivell acadèmic, a nivell, diguem, de relació de professor des d'un punt de vista directe.
No obstant, quan em van proposar el col·laborar en un acte com aquest, òbviament, les referències que tenia de la Muriel Casals, que provenien d'un altre lloc, òbviament no hi vaig tenir cap mena de dubte i des de l'escola vam oferir tot el suport amb l'organització d'aquest esdeveniment. És evident que avui aquí sou moltes i molts que podeu aportar molt més a la figura de la Muriel Casals i per tant jo no m'allargaré massa. Sí que voldria almenys, ni que fos des d'un punt de vista anecdòtic, almenys no deixar passar l'oportunitat de fer públic que si bé la petita interacció que vaig tenir amb la Muriel Casals en l'època que va ser vicerectora d'Internacionals a l'Autònoma, jo per aquell moment empleava part del meu temps a fer projectes internacionals i per tant havies d'anar a negociar amb el vicerector de turno, que en aquest cas era la Muriel Casals. Hi havia projectes que necessitaven d'un plantejament institucional, de visions institucionals, i moltes vegades en aquests casos el professor anem amb la idea sota el braç i anem a convèncer el vicerector de quina és la millor manera de fer les coses. I a la major part de vegades que sortia de la reunió amb la Muriel Casals, sortia amb les idees girades, ella m'havia convençut que era millor fer-ho d'una altra manera i sortia amb aquell pensament que deia, ostres, com és possible que això que m'ha dit no se m'hagi ocorregut a mi? Perquè eren idees molt senzilles, molt simples i trameses d'una manera molt efectiva i et quedaves sempre una mica copsat des d'aquest punt de vista. Clar, això, aquesta capacitat per transmetre arguments clars, directes i efectius és algo que a un se li queda encaixat a dins. Posteriorment, veient la trajectòria de la Muriel Casals, doncs, clar, un sent, és poder una manera de dir-ho, si em permeteu, un sentiment una miqueta infantil, perquè em sentia orgullós de poder dir, ostres, jo la vaig conèixer, jo vaig tractar amb ella. I això em va fer sentir, em va fer créixer i em va ser orgullós d'haver poder interactuar, ni que fos només en aquest petit nivell amb la Muriel Casals. Per tant, gràcies a tots i a totes per ser aquí i endavant. Bona tarda. Benvinguts per part de la Facultat d'Economia i Empresa al campus Sabadell que compartim amb l'Escola d'Enginyeria. Benvinguts autoritats acadèmiques, autoritats polítiques, membres i autoritats de la societat civil. Benvinguts tots en aquest acte, moltes gràcies per participar-hi, moltes gràcies, Francesc, per organitzar-lo i per liderar aquest gran èxit. Per liderar tot el conjunt de gent que ha col·laborat a l'organització de l'acte. Jo voldria dir dues coses breus. La primera ens porta a l'any 1989-1990. En aquell curs comencem la universitat, la carrera d'Economia, de Ciències Econòmiques i Empresarials, un grup de persones, després diré uns quants noms, i hi havia dos grups en el matí. Un grup tenia com a professora en la classe d'introducció a l'economia, que era l'assignatura que portava el títol de la carrera que estudiàvem, la Muriel Casals. L'altre grup tenia com a professor el Joan Martínez Alier. A partir del segon curs, les persones que volien fer la branca d'Economia, de Ciències Econòmiques, ens van agrupar i les persones que feien la branca d'Empresa els van agrupar en l'altre grup. I per tant vam tenir temps de compartir la nostra experiència de primer i de parlar dels professors que havíem tingut. I llavors hi havia competència, hi havia orgull per explicar quina era l'empremta que havien deixat cadascun dels dos professors, entre ells la Muriel Casals. De fet, dos professors dels que vam tenir aquella generació, ara diré alguns noms, estan avui aquí amb nosaltres. Un és el Salvador Cardús, a l'altra banda de l'altre grup el feia el Joan Estruc, també hi havia competència en aquell cas per veure qui estava més content de les classes que rebia, i l'altre professor era el Barber, que està aquí també amb nosaltres, que ens va fer Història del Pensament Econòmic. Dic això perquè no és freqüent que els professors deixin una empremta tan clara en el seu alumnat. Ara les... Actualment les assignatures són semestrals, en aquell moment eren anuals i per tant la proximitat que aconseguies amb aquests professors et deixava una empremta que en el cas de la Muriel volia deixar testimoni que va ser així. En aquell col·lectiu d'estudiants
Hi havia l'Ada Ferrer, que avui està per aquí, que és assessora de la Cambra de Comerç. Hi havia la Marta Buch, que després va treballar diversos anys amb la Muriel a Òmnium Cultural. I hi havia també el Raül Romeva, amb el qual ens vam fer molt amics, vam compartir durant 5 anys pràcticament al mateix seients i després ens en vam anar un any d'Erasmus. Per tant, sembla que aquest acte ens uneix a tots una mica més en record d'aquell moment i d'aquells professors que vam tenir. La segona cosa que volia dir és que la Facultat d'Economia i Empresa, en el mes de desembre, cap al 20 de desembre, fem un acte d'homenatge a les persones que es jubilen, que s'han jubilat en aquell any que acaba. En aquest cas, la Muriel, que va morir un mes de febrer, no va tenir ocasió de rebre aquest acte d'homenatge com a part de la seva jubilació i, per tant, l'acte d'avui, d'alguna manera, amb modèstia ho dic perquè som petits, però des del punt de vista de la Facultat d'Economia i Empresa és un petit rescabalament del fet que ella no va tenir aquest acte d'homenatge per la seva jubilació. Per tant, benvingut sigui aquest acte i moltes gràcies per haver-lo organitzat. Gràcies. Funciona ara? Sí? Vale. Doncs, simplement és per explicar ara breument com funcionarà l'acte. Durant aquest acte tindrem diverses intervencions de diverses persones que van compartir diversos moments amb la vida amb la Muriel i cadascuna d'elles ens farà una petita glosa d'aquesta experiència del que va conviure amb ella. Entre cada intervenció, en algunes de les intervencions, es farà lectura d'un poema de l'obra poètica de Lluís Casals, per a la Muriel Casals, L'esclat que ara m'ofrenes. Per fer aquesta lectura d'aquests poemes la realitzarà la Fanny Bulló, aquí a la meva esquerra, actriu professional, nascuda a Sabadell i molt vinculada a l'àmbit cultural i social de la ciutat. A part de les intervencions i d'aquesta lectura d'aquests breus poemes entre cada una d'elles, finalment, abans d'acabar l'acte, tindrem també el senyor Jaume Arboledes i acompanyant, que ens interpretaran també 2 poemes musicalitzats. I al final tindrem una sorpresa amb algun petit vídeo que ja ho ensenyarem. Ara, per començar ja les intervencions de les gloses, dono la paraula al nostre vicerrector, Armand Sánchez, director de Recerca i Transferència de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens farà la glosa sobre el tema del perfil institucional de la Muriel. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts, president, autoritats locals, civils, degà, director. Deixeu-me començar dient que jo estic aquí en nom de l'equip de govern, però també em van demanar que vingués jo perquè jo vaig coincidir amb la Muriel en diverses èpoques de les seves tasques institucionals. Jo vaig entrar a l'Autònoma l'any 77, ja d'això ja ha plogut bastant. L'Autònoma ha estat, tant per la Muriel com per mi, la nostra casa acadèmica. Jo recordo els inicis, la Muriel es va incorporar a l'Autònoma molt a l'inici, al final dels anys 70. De fet va fer la tesi l'any 81, que és més o menys quan jo estava fent la tesi també. La Muriel, vaig coincidir amb ella amb lluites sindicals. La Muriel va acabar sent presidenta de la Junta Personal Docent Investigadora, en una època en què jo també era membre, també era delegat sindical. Tenia moltes reivindicacions en aquella època i allà vaig començar a conèixer la Muriel. La vam escollir amb ella com a presidenta perquè tenia una sèrie de dots que potser altres no teníem, des del punt de vista de com negociar i de com anar a discutir amb el gerent o amb el rector d'aquella època. Jo la definiria en 3 paraules. Era una persona afable, molt afable, era una persona serena, no perdia mai la calma, sobretot en moments que teníem conflictius, i sobretot positiva, perquè un pot encarar els problemes de diferents maneres i la Muriel sempre els encarava molt positivament. Una altra manera de definir-la era que era una persona suau amb les formes, però no ens cabia cap dubte que era contundent en el fons i molt contundent. Per tant, quan tenia clar el que teníem que aconseguir, el que teníem que fer, sabíem que la Muriel estava en primera línia. Posteriorment, això va ser, ella va ser presidenta de la Junta Personal Docent Investigador l'any 91, 91-92, en l'època que vam coincidir.
Després ella va estar, prèviament havia estat també en tasques institucionals a la pròpia facultat, perquè havia sigut coordinadora del programa Erasmus, havia estat col·laborant amb l'ICE, Institut de Ciències de l'Educació, per tant ja era una persona coneguda dintre del campus dels que estàvem en tasques, diguem-ne, institucionals. La següent època en què vaig estar treballant molt intensament amb ella va ser amb el primer mandat del rector doctor Lluís Ferrer. El doctor Lluís Ferrer va muntar un equip, com bé sabeu, jo soc també de la Facultat de Veterinària, el Lluís Ferrer havia estat degà de la Facultat de Veterinària, i quan em va proposar anar en el seu equip de govern, em va proposar ser vicerector, jo li vaig dir que no, perquè tenia molta feina de recerca i altres coses, i em vaig deixar convèncer que fes de delegat del rector en temes de personal. Va ser un regal enverinat, perquè em va tocar tindre que negociar amb els agents socials, temes laborals que sempre són conflictius, però va estar bé perquè vaig estar a l'altre costat de la taula, normalment sempre havia estat en el costat dels sindicalistes i després em va tocar estar, deixeu-m'ho dir així, en el costat de la patronal, però això curteix molt i un aprèn. En aquella època la Muriel va incorporar-se a l'equip de govern de l'Autònoma, com bé sabeu, de vicerectora de Relacions Institucionals i Cooperació. Aquells anys de l'Autònoma van ser molt importants per diversos motius. Es van endegar reforma dels estatuts perquè teníem que adaptar els nostres estatuts a la Llei Orgànica d'Universitats. Això va ser una feina de discussió i de consens molt important. A part d'això, i en aquella mateixa època, nosaltres participàvem com a autònoma a la xarxa Lluís Vives. La Muriel va ser la persona escollida per representar l'autònoma en aquesta xarxa, que sabeu que és la xarxa d'universitats dels Països Catalans i que nosaltres com a autònoma volíem, i la Muriel ho va fer molt bé, doncs mantenir una presència activa en les activitats d'aquesta xarxa. Paral·lelament a això es van crear programes que encara avui continuen molt importants i la Muriel hi va participar molt. Jo la recordo a les discussions de l'equip de govern, per exemple el programa Argó o el programa Campusita, que són dos programes d'incorporar els estudiants de secundària en els períodes no lectius d'estiu a fer activitats a la universitat. Per tant, teníem una presència juvenil en el campus i aquests programes, que segueixen sent uns programes d'èxit, doncs es van gestar en l'època en què la Muriel estava en l'equip de govern. I una darrera cosa, que la Muriel també hi va participar molt, tot i que es va crear just quan ella acabava el seu mandat, perquè ella va ser vicerectora del 2002 al 2005, el primer mandat del doctor Lluís Ferrer, va fer la creació de l'Observatori per la Igualtat de la Dona. Aquest observatori, que avui segueix funcionant i que ha fet una tasca, jo diria, molt encomiable i positiva en temes d'igualtat de gènere, jo recordo les discussions en l'equip de govern on la Muriel va ser una de les persones que va fer moltes aportacions perquè aquest observatori, que es va crear just al final del primer mandat del doctor Lluís Ferrer, de fet va començar a actuar com a tal el 2006, però tota la gestació, diguem-ne, conceptual i de com tiràvem endavant l'observatori es va fer en presència de la Muriel. Mireu, jo no em vull allargar molt, només dic que va ser un honor per mi poder estar compartint tasques institucionals amb la Muriel. Vaig aprendre molt d'ella i jo crec que tots els companys que vam estar a l'equip de govern la recordem amb aquestes frases que he dit abans, com una persona suau en formes però molt contundent en el fons. I deixeu-me que faci una cita d'un llibre del president, que moltes vegades es cita malament. En Quim Torra va escriure l'any 2016 un llibre de Muriel sobre la revolució dels somnis, i en aquest llibre hi ha una frase que diu: la Muriel sumava i amb la Carme Forcadell multiplicava. D'això m'acaba dient que jo també vaig tindre l'honor, perquè en aquella època, quan feia la tesi, a finals dels 70, doncs jo, per guanyar-me uns dinerons, perquè era PNN dels precaris, donava classes nocturnes a l'Escola Industrial d'aquí a Sabadell. I vaig coincidir també uns quants anys amb la Carme Forcadell, que era professora de català a l'Escola Industrial de Sabadell. I recordo també les tertúlies amb la Carme, era a finals del franquisme, era el tardofranquisme, i les nostres discussions sobre, bé, l'escola industrial en aquella època venia del sindicat vertical, vull dir, estàvem dintre d'un lloc, diguem-ne, poc amable pels que no pensàvem en clau de règim. I jo recordo molt gratament les discussions amb la Carme i comparteixo totalment la frase del president que el que deia que la Carme sumava però amb la Forcadell multiplicava. Una prova
tenim avui aquí, només la Muriel i el seu record pot fer alguna que la Muriel sempre portava al cap, que era la unitat, i les frases seves que amb la unitat som invencibles. Gràcies. Moltes gràcies. A continuació, el senyor Lluís Llach, que va prendre el relleu en la direcció dels debats constituents, dirigirà unes paraules en record de la Muriel. Lluís, gràcies. Bona tarda. Estic segur que la gent que vindrà després parlarà de les moltíssimes virtuts. Jo em voldria centrar en la meva única i curta, perquè van de ser 2 anys d'experiència política en el Junts pel Sí. Coneixia, evidentment, a la Muriel de conspiracions anteriors, però coincidint allà va ser com un miracle. La Muriel, si Junts pel Sí ha acabat sent quelcom de positiu i va fer feina positiva, jo crec que ella va donar la marca, la garantia d'una manera de fer i d'una manera de ser. Imposar l'autoritat per convicció i no per imposició era el seu art. I després hi havia una altra cosa meravellosa en ella. Jo soc molt cura perquè tinc una prèdica a Barcelona. Una altra cosa que meravellava d'ella és que sempre s'havia envoltat d'estètica totes les seves virtuts, que eren moltes, la fermesa, la tossuderia, etc., però sempre embolcallat per una estètica magnífica. I quan dic estètica no només és maco, sinó l'harmonia de pensament, de fermesa, de moltes coses. Només hi ha que mirar-la i dius, mare de Déu, quina bellesa, no? En una edat que més aviat la bellesa va escassa. O sigui que us deixo, segur que sabreu dir coses molt més maques, però aquells 2 anys per mi van ser importantíssims i conèixer-la en ella, i la seva mort va ser, em sembla, el desgavell més gros que va passar al Junts pel Sí. No us podeu imaginar què va ser. Va estar amb nosaltres només 5 mesos i recordo que no traiem, estic mirant en el germà, perquè el germà convivia amb ella pràcticament, no traiem el seu nom de la porta, perquè no ens atrevíem a tocar-la. Ens va marcar molt i molt profundament. Us deixo, gràcies, i volia dir això sobretot. Bé, ara jo us llegiré un poema que el senyor Lluís Casals va dedicar als avions. Teníem ocells menuts i tebis en les nostres primaveres càndides. Venien de qui sap on amb un lleu tremolor d'ales. Portaven pressentiments de bonança. Tenien els nius fràgils de ploma sota les teulades casolanes. Quan venien els ocells, els infants ja els esperaven, car duien pressentiments de bonança. Els ocells menuts i tebis de primaveres passades no sabia d'on venien i ara no sé pas on paren. Els homes volgueren suplantar-los amb ocells gegantins, sense plomes, avions de metall, de mig dol, grisos tots d'il·lusions que moriren. Avions, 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 sota un cel massa breu per tenir-vos, sota un cel que anhelava només aquells ocells tebis de ploma. Enyoro les orenetes, enyoro el vol dels pardals, la dolcesa dels capvespres de primavera i de pau. I ara, el bronzí de les hèlixs, el brugit d'aparells plurimotors, aquells ocells tan nus de poesia, aquells ocells tan freds, sense tabió, posen al cor la rara esgarrifança d'un vol d'avions que trenquen el silenci del capvespre que recollia tot el nostre enyor. Molt bé. Continuarem ara amb que seria la glosa de la trajectòria acadèmica de la Muriel Casals, que això ens ho farà el doctor Lluís Barber. Volia presentar el doctor Barber, que és professor emèrit de la nostra universitat,
doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona, amb menció cum laude. Ha estat en dues èpoques degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, cap del departament també amb alguns anys de Teoria Econòmica de la Universitat Autònoma de Barcelona i vicerector d'Ordenació Acadèmica també de la UAB del febrer del 78 al setembre del 79. Moltes gràcies. Doctor Barber, endavant. Moltes gràcies. Ho llegiré perquè m'han donat molt poc temps i no vull, diguéssim, que me'n vagi d'aquest món. Il·lustres autoritats acadèmiques, polítiques, benvolgudes amigues i amics i, sobretot, benvolguda Muriel. Ja ho has sentit, em fan parlar de la teva vida acadèmica. Deu ser perquè, fora de la teva família, sóc una de les persones que he tingut el privilegi de tractar-te al llarg de més temps i en el món acadèmic i laboral dec ser qui més ha gaudit de la teva confiança. Et vaig tenir com a alumne d'econometria, te'n recordes? A la Universitat de Barcelona en el curs 1967-68. I abans d'acabar la llicenciatura ja vas entrar al Centre d'Estudis Econòmics de la Caixa de Sabadell que jo dirigia. Però la teva vocació docent i de recerca et va dur a deixar aviat la Caixa per dedicar-te a donar forma a una carrera acadèmica sota l'ombra inicial del professor Jordi Nadal, que et va ensenyar els nivells d'exigència amb què s'havia d'analitzar la història contemporània del nostre país, començant pel nivell local, i et va engrescar a treballar en una nova universitat que prometia molt, l'Autònoma de Barcelona. Després d'un primer curs de formació com a doctoranda, vas començar com a professora ajudant a la introducció a l'economia del professor Bricall i ja al 1972 vas publicar amb Carme Sansa el teu primer article, El negoci trist de la indústria tèxtil cotonera, que venia en el recull Economia crítica, una perspectiva catalana, amb molts d'autors. Mentrestant, anaves perfilant l'ambiciosa tesi doctoral que et dirigia el doctor Nadal sobre la Primera Guerra Mundial i les seves conseqüències, un moment clau del procés d'industrialització de Catalunya, el cas de la indústria llanera de Sabadell, el procés d'industrialització de Catalunya. Tesi que va culminar l'any 1982. Te n'adones que ja en aquestes dates tan matineres tu, Muriel, vas emprar el terme procés, el qual més de 30 anys després en series tan fidel impulsora amb connotacions molt més àmplies que les de la industrialització de Catalunya? Una part d'aquesta teva tesi va ve recollida en un article a la Revista Econòmica d'aquest mateix any. I també en el 1982, i per encàrrec de l'alcalde Antoni Ferrés, publiques amb Josep Maria Vidal Villa l'Economia de Sabadell, estructura, diagnòstic i perspectives. L'any 1985 vas tornar a incidir en la teva estimada ciutat amb l'únic article teu que he trobat en castellà, La indústria sumergida, el caso de Sabadell, a la revista Papeles d'Economia, dirigida pel professor Enrique Fuentes Quintana, el ministre impulsor dels pactes de la Moncloa en la primera època d'allò que es va denominar la transició. El 1987 vas participar amb l'article Joan Cerdà i la normalització del sistema bancari en el llibre homenatge que es va dedicar a qui havia estat el primer degà de la Facultat d'Econòmiques i Empresarials de l'Autònoma. La dècada dels 80 va culminar el 1989 amb la teva col·laboració a la Història Econòmica de la Catalunya Contemporània, on en el volum 6è hi apareix el teu capítol sobre la indústria tèxtil. Cupus, reconversió i pèrdua de protagonisme, 1939-1985.
A mesura que et veies implicada en compromisos extraacadèmics per defensar les teves posicions polítiques, d'això no me'n deixen parlar, que van anar derivant del PSUC al Junts pel Sí, successivament Consell d'Administració de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, Patronat de la Fundació Jaume Bofill, Junta de l'Ateneu Barcelonès i Presidència d'Òmnium Cultural, es van multiplicar els teus escrits adreçats a la persuasió, assajos sobre persuasió, tal com havia fet Keynes, dels lectors en revistes com L'Avenç, Els Temps o Serra d'Or, o en el llibre La fam i l'orgull, mentre es reduïen els teus assajos més acadèmics. Tanmateix, el 2008, arrel d'un seminari de la Fundació Jaume Bofill, vas publicar amb Montse Solsona l'assaig La immigració, un motor econòmic, reflexions a l'entorn de l'impacte de la població estrangera en l'economia catalana. Jo vaig tornar a estar en contacte amb tu, una frase aquesta, estarem en contacte, amb la que sovint acabaves les converses per telèfon. Quan vaig tornar l'any 1973 de Madrid, on hi havia passat 4 anys, i em van fitxar com a catedràtic a l'Autònoma. I des d'aleshores vaig poder comptar amb la teva col·laboració en tasques docents, que constituïen, de fet, la nostra veritable vocació. Vas ensenyar introducció a l'economia a la facultat, a periodisme i a geografia. Vas donar cursos de macroeconomia i darrerament també a l'Escola d'Enginyeria del campus de Sabadell i també d'Història del Pensament Econòmic. En aquestes tasques docents excel·lies en la preparació de les classes i fruïes especialment fent del que ara en diuen coach de suport d'estudiants desorientats. Aquesta preparació acurada de classes va fer que, via Joan Robinson, Pieros Rafa i Michael Kaleski, et declaressis pragmàticament propera a John Maynard Keynes i a les polítiques econòmiques dels post-keynesians de l'Escola de Cambridge, els del Regne Unit, no els de Massachusetts. I també predicaves amb convicció sobre les teories de l'imperialisme de John Atkinson Hobson i de Rosa Luxemburg. Entremig, em sembla que cap als anys 90, fent forat a les teves múltiples activitats, vas preparar el concurs d'oposició i vas treure plaça de professora titular d'universitat. En recordo també en els més recents congressos i trobades d'història del pensament econòmic, a Edimburg, Oporto, Saragossa, on sovint es prenien com a parella perquè ens veien junts. I de com atreies a Edimburg en els actes del bicentenari de la mort d'Adam Smith, amb la teva presència i la teva conversa, l'interès personal dels economistes més entronitzats, com per exemple Vassili Leontiev o Maurice Allais. Records, tants records que tinc de tu. De fet, la docència va ser la teva principal vocació, tal com correspon a una universitària que vas veure en família les essències de la tradició francesa i no vas tenir que esperar a les beneites normes dels autoproclamats pedagogs de Bologna per copsar l'interès dels estudiants. Aquesta vocació docent també me la remarca la teva filla Laia en un parell de paràgrafs que des de Londres em demana que llegeixi. Benvolguts amics i amigues, moltes gràcies per l'acte d'homenatge que li reteu avui a la Muriel, quasi 4 anys després que ens va deixar. Vull donar gràcies a la Universitat Autònoma de Barcelona i en especial als companys del campus de Sabadell, a la Fundació Bosch i Cardellac i a Òmnium Cultural. Les 3 són institucions que la Muriel estimava molt i on va dedicar-hi no només el seu temps, sinó també la seva energia i la seva vocació per millorar el futur. La mare deia que on ella s'ho passava millor era donant classes. Per ella, l'ensenyament no era una professió, sinó una passió. Els darrers anys va seguir compaginant la docència amb la presidència d'Òmnium i, tot i anar de bòlit, m'explicava que sempre tornava molt contenta de les classes als campus de Sabadell i de Bellaterra. Finalment, vull donar les gràcies, diu la Laia,
al Lluís per llegir aquestes ratlles, estimadíssim amic i gran col·laborador, còmplice de llargues converses i nits de Sant Joan. La vostra és la trajectòria d'una gran amistat. Vull estendre les gràcies a tots els que sou aquí, avui presents, per celebrar el lligam fort i viu que teniu amb la Muriel. Compartim el seu record present. Moltes gràcies. Quedo molt reconegut, Laia, per la part que em toca. O sigui, ara torno a ser jo. I abans d'acomiadar-me de tu, Muriel, i de l'audiència, voldria fer una proposta al il·lustríssim senyor degà de la Facultat d'Economia. Que el Premi a l'Excel·lència Docent, que atorga periòdicament la facultat, pogués portar el teu nom. Premi Muriel Casals a l'Excel·lència Docent. A que sona bé? T'agrada? Il·lustríssim senyor degà, considerareu aquesta humil proposta? Gràcies per haver organitzat i haver-me deixat participar en aquest acte en què estem en contacte amb tu, Muriel. Cançó de la Rosa Rosa. Fou l'estrella i fou el crit i fou una rosa blanca. Ara el sol ja l'ha besat i es torna tota rosada. La rosa del dematí és com una dona d'aigua que no la miressis pas perquè et robaria l'ànima. Acluca els teus ulls i fes camí. Ceguera i confiança. La rosa la sentiràs a prop de la font que canta. Més, no la miressis pas perquè et robaria l'ànima. Acosta els teus passos breus i pren-la amb les mans gelades, que ella et durà un atavió de coses immaculades, però no obrissis pas els ulls perquè et robaria l'ànima. Besa-la a poc a poquet i quan ja l'hagis besada, mira-la fit a fit i dóna-li la teva ànima. La rosa del dematí era blanca i rosada. Moltes gràcies, Fanny. Continuarem l'acte amb la glosa del compromís social de la Muriel Casals. Això ens ho farà, ens dedicarà les paraules la senyora Teresa Mira, activista cultural i social, vinculada a la ciutat de Sabadell i presidenta d'Òmnium de Sabadell des del febrer del 2018. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, molt agraïda per tota l'assistència, molt agraïda sobretot a la Universitat Autònoma de Barcelona per aquest coratge, per aquesta força i per aquesta convicció. En aquest homenatge en el lloc on la Muriel va fer les seves darreres classes. Per tant, és una cosa intensíssima perquè segurament moltes energies ens ajudaran a connectar amb ella. De fet, moltes energies i moltes paraules ens ajuden a connectar amb ella. També agrair la manera, és a dir, aquesta manera sentida que heu plantejat aquest acte en què ciutat, entitats i universitat són la mateixa cosa i segurament per a molts de vosaltres estar aquí asseguts en un pupitre, en una aula on algú ha après algunes coses o potser vosaltres mateixos heu après algunes coses és important. Per tant, gràcies i gràcies i gràcies. Amb aquestes paraules que continuarem dient volem fer una humil aproximació a la Muriel activista i sabadellenca. La Muriel a Sabadell aviat ens va donar la seva mirada, com ha dit el professor Lluís, que la seva mirada era d'aquells moments crucials també a la nostra ciutat. De fet, l'any 1975 va fer una tesina, prèvia a la tesi doctoral, sobre els efectes de la Gran Guerra de 1914 en la indústria tèxtil de Sabadell. Aviat seria vicerectora d'aquesta casa, la Universitat Autònoma, i responsable de cooperació i relacions internacionals, tal com s'ha dit. La Muriel, però, era una sabadellenca oberta al món. En aquest sentit, estudi que us comentava del 75 ja destacava precisament que l'estat espanyol ignorava la situació a Catalunya, però que a més d'ignorar la situació de Catalunya i no emprendre mesures, els suggeriments que feien el Gremi de Fabricants, la Cambra de Comerç i la Unió Empresarial
La Muriel va fer èmfasi en aquesta situació absolutament de desgreuge i sobretot d'ignorància de les persones que justament estaven afrontant aquella crisi. Una tònica que ja sabeu que només ha canviat a pitjor en els nostres dies. La Muriel, amb en Josep Termes, també va definir correctament el que era la classe obrera, formada tant per persones d'origen català com d'origen castellà. I cal dir que no tots els corrents historiogràfics han escollit aquesta evidència. Tots tenim la nostra Muriel, la veiem avui calidoscòpicament. La meva en concret, i perdoneu la personalització pels camins paral·lels, ve dels espais que hem compartit, l'espai polític d'Iniciativa per Catalunya Verds, la meva i la nostra ciutat de Sabadell i l'entorn de l'alcalde Ferrés, la Fundació Bosch i Cardellac, l'entitat Òmnium Cultural i el procés constituent. Com a membres d'aquests espais de pensament i d'acció cívica, vam treballar amb la Muriel per a fer propostes per a un país millor. Normal en les formes polítiques, socialment just, equitatiu, solidari, sostenible en els processos, reivindicant la condició de ciutadania sempre i una justa distribució de la riquesa i dels recursos naturals. Compartíem, de fet, com reconstruir la societat catalana tan arruïnada com va quedar després que la sentència del Constitucional anul·lés un magre estatut que, tot i ser magre, tot i així, va refrendar generosament el poble de Catalunya. En aquell moment, especialment a la manifestació de 10 de juliol de 2010, amb el lema «Som una nació, nosaltres decidim», Muriel Casals, la nostra companya, va passar a ser un referent per a tot el país, al capdavant d'una de les nostres entitats, Òmnium Cultural. Les hores compartides de tots els dijous a l'Ateneu barcelonès dels anys 2009 a 2012 també van ser de la Muriel. Ella sortia puntual de la seva reunió de dinar i ens venia a trobar al menjador de l'Ateneu. Els vells amics del PSUC i llavors amics de Compromís per la Independència, per parlar del país, dels partits, d'economia, de les entitats, de la independència, que la volíem i la volem, sinònim d'esperança i d'un futur digne i sostenible per als nostres fills i les generacions futures. Mentrestant, aconseguia com a presidenta d'Òmnium Cultural que una entitat nascuda l'any 61 per la lluita antifranquista i per salvar els mots despertés del son dels anys al peix al cova i de la comoditat d'una acció institucional en marxa amb la Generalitat ja constituïda i el Consorci de Normalització Lingüística. Òmnium Cultural va deixar de fer les classes, però va despertar gràcies també en Porta i en la Muriel. Òmnium en aquell moment tenia 25.000 socis i 25 seus al moment en què esdevenia presidenta i ella, amb un projecte concret, Òmnium 2.0, va modernitzar l'entitat i la va preparar per als nous reptes. En Jordi Porta havia començat aquest canvi i la Muriel el va consolidar. I en Jordi Cuixart, el nostre president, avui a la presó, continua aquest lideratge. Està enfortint tant l'entitat que ha esdevingut la primera entitat cultural d'Europa, amb 182.000 socis, 50 seus territorials, que vol dir 800 persones que treballen constantment, moltes d'elles entre nosaltres, 2.000 voluntaris, molts d'ells entre nosaltres, i actius, i molt actius, que fan juntes, es reuneixen, fan projectes, porten endavant una societat carregada de lligams i d'allò que diu el nostre president, tendresa. Treballen aquests actes, els impulsen la llengua, la cultura, la cohesió social, els valors republicans i tradicionals del nostre país. Amb la Muriel, doncs, hem construït un mosaic de valors. El primer de tots, el respecte a l'alteritat, saber escoltar, saber situar-se en el lloc de l'altre i entendre'l. La constància, en un treball infatigable d'immensa seducció i convicció per enfortir la societat des de la cultura, l'educació, el diàleg, la solidaritat interclassista i intergeneracional i la recerca d'aquell mínim comú denominador que tota democràcia per definició ha de compartir. La voluntat de construcció de lligams emocionals, ho hem dit i ho repetirem, de la barreja de cultures i de la creativitat gràcies a aquesta barreja. I l'esperança insubornable, sempre, la convicció, el coratge, per encalçar i aconseguir un futur millor, fruit de la confiança en que el bo que té la societat avui és la garantia que demà serà millor, com un fluir del qual se'n poden descobrir les lleis del comportament que la Muriel buscava. Precisament l'any 1981, en una ponència a la Fundació Bosch i Cardellac sobre com seria la Catalunya tèxtil a 20 anys vista, és a dir, l'any 2000, va citar Hermann Hesse i va dir: també
Has après tu del riu el secret que el temps no existeix? Sí. Vols dir això, que el riu està a tots els llocs al mateix temps? A la seva font, a la seva desembocadura, a la cascada, a la bassa, al saltant d'aigua, al mar, a la muntanya, a tots els llocs a la vegada? I què? Per aquest moment només existeix el present i desconeix l'ombra del futur? Això és el riu? És això el que representa la Muriel. Per això la Muriel està present més enllà del passat, guia el nostre futur. Ens ajuda encara a continuar convertint el català en un punt de trobada que ens identifica. Ha impulsat el somni i els anhels d'una societat que vol millorar constantment sense perdre la seva identitat, promovent noves idees i noves solucions als nous problemes. Cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança, ens deia mestre Fabra. Quina tasca? La de salvar els mots i ara la de salvar els drets i les llibertats. Tenim 2.500 persones represaliades, o preses, o exiliades, o ferides, o encausades en aquests 10 anys d'emancipació nacional intensiva a qui hem de continuar donant suport. Tal com va dir el periòdic al febrer de 2016, la nostra Muriel, la vostra, és l'estandard de tots. Una mica més cada dia, encara que no hi sigui, perquè el seu llegat és precisament mostrar-nos que existim, que ens reconeixem i que podem, si volem, continuar sent col·lectivament un poble en democràcia. Acabo parafrasejant-la, dient: hem de tornar a ser capaços de convertir la protesta en proposta per una societat millor. Gràcies. Desesperança. Les tardes i els camins s'han apagat per sempre. No fresaré les hores, no comptaré les hores. Desvari sense fi i sense principi, on les ombres lluen com fantasmes i els fantasmes es moren com les ombres. Pobres camins d'aquelles hores dolces, on heu fugit si ara només roselles i llessamins vacil·len damunt la tendresa de les planes? Les tardes i els camins s'han apagat per sempre. Només al lluny, transparentant el cel, la nebulosa de llegendes infinites. Pobres camins de les hores més tristes, a dins del cor susciten una imatge i uns ulls i una rialla i uns llavis mig bes i mig carícia. Desvari en l'hora trista d'aquest morir del dia. Camins, roselles, llessamins, estrelles, en l'ombra indòcil una flor marcida. Moltes gràcies. A continuació, el doctor Germà Bel, catedràtic d'Economia Aplicada de la Universitat de Barcelona, ens farà la glosa de la Muriel del Parlament. Davant. Germà Bel és doctor en Economia per la Universitat de Barcelona, màster en Economia per la Universitat de Chicago i l'any 2013 va ser designat membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional. És exdiputat del Parlament de Catalunya, que va ser entre el setembre del 2015 i l'octubre del 2017. Moltes gràcies, Germà. Moltes gràcies. La veritat que em va fer molta il·lusió que em demanéssiu participar en aquest acte, sobretot perquè no sabia quin mereixement tenia per fer-ho, quin mèrit tenia, no? I de fet és un mereixement que ho demaneu a la gent que ens ho demaneu perquè ens honora molt. I clar, jo em plantejava, ostres, segurament tota la gent que està aquí ha conegut molt més a la Muriel que jo, perquè de fet jo la Muriel abans de ser diputats, a la vegada, l'havia conegut molt poques vegades amb algun sopar de nits electorals amb l'Uilenco, però jo no havia sigut company de professió, encara que ho sigués directe, com el professor Vallvé, per tant no l'hauria de glosar per aquí. Tampoc havia sigut alumne, però no podria dir una glosa millor de la que va dir Xavier Salamartí en el seu moment, que va ser alumne d'ella. I per tant, clar, se me feia molt complicat. El que sí que és veritat, el que dius Lluís, és que ens vam al final tenir una
una coincidència espaial, a més en un despatx que compartim amb Josep Maria Forner, de 6 mesos i escaig, molt intensa. Molt intensa. I, clar, ha encetat Lluís la qüestió de les virtuts i a mi m'agradaria seguir, però no per les virtuts teologals, la fe, esperança i la caritat, que serien un altre registre, sinó per les virtuts cardinals. La Muriel era una persona que era prudent, tenia prudència, perquè pensava en les conseqüències de les accions, que és el que fa la gent que té prudència. I a la vegada cultivava la justícia. Era una persona que tenia un sentit de l'equitat i de l'equanimitat. Algú ha definit abans com l'empatia. L'empatia és un requisit necessari per l'equitat i l'equitat molt fort. Era una persona justa. I a la vegada tenia una gran temprança. Temprança és aquella virtut que fa que la gent tingui un gran control de si mateixa, també s'ha dit per aquí, i una gran moderació. Per mi, diguem, això era una classe diària. I tanmateix, tenia la quarta virtut cardinal, la fortitud, la fortalesa. Era una persona molt forta, molt ferma, perquè ser justa, ser prudent i ser templada, tenir temprança, no li impedia ser una persona forta, persistent. Clar, llavors, com poden comprendre, quan va ser el procés que va en la seva mort, com ha dit Lluís, va ser una sostracada molt gran. I jo crec que va ser una sostracada molt gran perquè realment ningú ens atrevíem a verbalitzar el que sentíem molts de nosaltres, i el que sentíem és que havia marxat una persona que ens ajudava a ser millors. I quan marxa algú que t'ajuda a ser millor et quedes molt fotut. Bueno, aquesta sensació de quedar-te fotut s'esvaeix amb el temps, i el que jo espero que no s'hagi esvaït i que persisteix, que és l'empremta que ella va deixar en nosaltres, aquella empremta d'una persona que t'ensenya que pots ser millor i que t'has d'esforçar per ser-ho. I per mi està la Muriel. Gràcies. Aquell 14 d'abril, inèdits voleiant sobre el front de les masses, esclat de la llum i dels himnes més àgils, regust de records de pretèrita glòria que duen als parpres les llàgrimes fàcils. Oh, retornar de llibertats perdudes, va nàixer qui us dugué. Qui parlava de joies decebudes si ara l'estel voleia ple carrer? Joia i delit de bassegar els afanys que em fa sentir l'esclat d'una altra llum més clara i ens fa oblidar l'angúnia d'aquells anys en què es feien callar el nom d'aquesta terra mare. Joia d'un jorn, l'abràs a tu l'abràs, xerbotarà la sang dins de les venes, l'estel voleiadís et diu: conservaràs aquest esclat que ara m'ofrenes? A continuació, passo la paraula a l'Isabel Casals, germana de la Muriel Casals. Parlarà de la seva germana. Gràcies. Moltes gràcies a la Universitat Autònoma per aquest homenatge a la Muriel. Gràcies, Francesc, i gràcies, Núria, per la vostra organització. Gràcies, Teresa, presidenta d'Òmnium. Gràcies, Lluís Barber, per les teves paraules. Gràcies, germà Bel. Gràcies, Feliu, ho dic ara perquè després parlarà el Feliu, i gràcies a Josep Maria Benagur, també. I gràcies, Fanny, per haver acceptat de llegir els poemes del meu pare. Gràcies, president Mas. Gràcies, Helena. Gràcies, Àngel Ponsa, en nom del president Torra.
Gràcies al Lluís Rull, que és el germà del... que no el conec, però és el germà del Josep Rull. Gràcies. Gràcies, Carme Garcia. Gràcies, Juli Fernández. Gràcies, Gabriel. Gràcies, Matías. Gràcies, Lourdes Ciuró. En fi, a totes les autoritats que potser no ens coneixem, però gràcies per haver vingut. I esclar, gràcies a tots els meus amics i els amics de la família que sou aquí. Gràcies. I també gràcies al Lluís Llach, que finalment ha vingut i ha fet la seva intervenció. Molt bé, gràcies. Gràcies a tots, en nom de la família, els que hi som i els que no hi són. I abans que res, vull recordar els nostres presos i exiliats polítics. Alguns d'ells probablement serien aquí. De fet, tenim entre nosaltres el germà del Josep Rull, que una mica els representa. Quan se'm demana de parlar de la Muriel, la meva germana, heu d'entendre que se'm fa molt difícil. Parlar d'una persona que és la teva germana, amb qui tens una història comuna, es fa difícil no barrejar les històries, separar la teva història de la seva. És una història compartida i, de fet, sempre s'està explicant la pròpia història. La pròpia versió del passat, i si a més es tracta d'un personatge públic, això encara ho complica més. I sempre penses, què volen sentir els que et venen a escoltar? Les excel·lències? Les petites anècdotes? No ho sé. La Muriel era la germana gran de 3 germanes. I per entendre com era la Muriel, us haig de parlar dels nostres pares, de l'educació que ens van donar amb uns principis i uns valors que crec que ens han marcat al llarg de la nostra vida. Els nostres pares ens van inculcar l'interès per la política, la importància del compromís polític. El pare va lluitar al front republicà durant la Guerra Civil i a la resistència francesa durant el seu exili a França durant la Segona Guerra Mundial. Per tant, va viure dues guerres. El pare ens va ensenyar a estimar el nostre país i ens va transmetre l'ideal de la independència de Catalunya. I la mare ens va ensenyar a estimar el seu país, que era França. Per tant, els nostres pares ens van fer estimar 2 països, 2 llengües i 2 cultures. La part positiva de l'exili del meu pare a França va ser que va conèixer la meva mare, l'Augusta Couturier, i gràcies a ella ara podem parlar de la Muriel. La Muriel va néixer a Avinyó el 6 d'abril de 1945 i al Nadal d'aquell any el pare va voler venir a Catalunya per donar a conèixer la seva dona i la seva filla, la Muriel, malgrat que ell no volia tornar mentre el dictador fos aquí. Tant és així que el 20 de desembre de 1945, d'aquell mateix any, el meu pare escriu al president Tarradellas i li diu: «Estimat amic, decididament diumenge marxem cap a Barcelona. Ja imagineu l'emoció que em fa i la pena també, car no creia tornar-hi mentre hi ha aquella gent». I acaba la carta dient: «De retorn, ja us ho escriuré o em posaré en contacte amb vos». En passar la frontera, els hi van retenir el passaport i el visat francès autoritzant l'anada i tornada a França. I com que no va aconseguir mai que li retornessin els papers, van haver de quedar-se a Sabadell. Vaig llegir que Barack Obama deia que la seva mare li va ensenyar a despreciar la barreja d'ignorància i arrogància, cosa, deia, que els americans exhibeixen sense pudor pel món. La Muriel era el contrari d'això, i crec que és el que la feia tan fascinant, que va captivar tanta gent. La Muriel és una persona que ha fet molt pel país i això és sempre bo. La no ambició, la seva naturalitat, la seva normalitat, ella que reclamava un país normal, és el que va captivar, penso, a la gent. El fet de ser dona també la va ajudar,
ja que malgrat que tenim dones al poder, encara és una nota exòtica. La Muriel va voler estudiar econòmiques. Recordo quan ho va dir a casa va semblar molt estrany. El pare era advocat, l'avi era advocat, semblava que havia de fer la carrera de dret i no la d'econòmiques. Però la va disfrutar i ho va encertar. En un moment donat, la Muriel es va trobar al capdavant d'una entitat com a Òmnium Cultural, en uns moments crucials pel nostre país. I ella va saber estar a l'altura dels aconteixements amb un tarannà admirable i amb una naturalitat envejable. El tàndem Muriel i Carme Forcadell crec que va ser espectacular. Es complementaven fantàsticament bé, cadascuna a la seva manera. Dues dones al front de dues entitats com Òmnium i l'ANC, tothom n'estava fascinat. S'han fet tants i tants elogis de la Muriel i em diuen tant que la troben tant a faltar, amb aquesta barreja d'admiració i agraïment per la gran tasca que ha fet, que francament m'emociona i em deixen sense paraules. Entre tots, m'heu fet adonar del personatge tan excepcional i tan encisador que era la Muriel. I això em ratifica el que sempre he pensat. Quan més excepcional ets, més normal ets. De fet, nosaltres, la família, anàvem seguint la seva, podríem dir, aventura, presidenta d'Òmnium, diputada al Parlament de Catalunya per Junts pel Sí. Tot ens semblava normal, la veiem contenta i serena i això ens alegrava. Potser sense adonar-nos de la gran importància que tenia tot plegat. Potser per l'educació rebuda a casa, que no donem massa importància al poder, perquè el que compta per nosaltres és ser bona persona, i això és el que era la meva germana Muriel, una bona persona. Era el seu encant i és bo que se li reconegui. Gràcies. Gràcies pel vostre record, gràcies per la vostra estima, gràcies pel vostre reconeixement. Moltíssimes gràcies a tots els que heu fet possible aquest homenatge a la Muriel. Envejo les onades que et gronxen amoroses i et besen ses escumes sense gosar-t'ho dir. Envejo la sirena que et fa fremir d'angúnia i tremolar de joia al moment de partir. Envejo en aquesta illa que t'acull amorosa i envejo sords encisos que tu vas admirar. Envejo fins ses plantes que tu reculls amable i envejo les roselles amb què ornaràs ton pit. T'envejo, oh, illa daurada, car ella en ton s'hi habita. T'envejo car abarques això que estimo en tant, mentre jo, en llunyania, m'enyoro del seu cant. Moltes gràcies. A continuació, farà el senyor Josep Maria Benaül la glosa de la vessant familiar de la Muriel. El senyor Benaül és director de la Fundació Bosch i Cardellac. Deixeu-me que us digui unes paraules. Que us presenti la Fundació Bosch i Cardellac. Segurament molts d'aquí sou de Sabadell i per tant ja ho coneixeu, però aquí hi ha molta gent també de Terrassa, que ha vingut també, amics, coneguts que han vingut de Terrassa, al qual us vull agrair molt emotivament la vostra assistència a tots els que heu fet esforç de venir de la ciutat de Terrassa, on compartim moltes coses, per exemple, anar a cantar a 7:45 a l'Ajuntament. La Fundació Bosch i Cardellac troba els seus orígens l'any 1942, en plena penúria material i cultural de la postguerra espanyola, i un grup de sabadellencs que era una institució dedicada als estudis locals i comarcals sota la tutela de l'alcaldia. Al mes de novembre de 1945, l'entitat és constituïda sota la figura jurídica d'una fundació que adopta el nom del que fou metge, arxiver municipal i historiador local Antoni Bosch i Cardellac, 1758-1829.
El tractament jurídic de l'entitat com a fundació va permetre dotar-se d'un patronat presidit per l'alcaldia i format per la pròpia alcaldia, la Caixa d'Estalvis de Sabadell i el Gremi de Fabricants de Sabadell, entre altres. Amb el pas del temps, la fundació es va anar consolidant com un centre d'estudis d'àmbit històric, social i cultural preferentment relacionat amb Sabadell i la seva comarca. I el patronat es va ampliar, amb el pas del temps, entre altres, amb la Càmera Oficial de Comerç i Indústria de Sabadell, la Corporació Sanitària del Parc Taulí i la nostra Universitat Autònoma de Barcelona. Una mica d'història d'aquesta fundació. Moltes gràcies. Endavant. Bon vespre a tothom. Em centraré només en 3 aspectes remarcables i persistents en les 3 generacions de la família Casals que s'iniciaren en Gabriel, l'avi patern. Aquestes 3 són compromís amb la societat, catalanitat i ment oberta. No és casualitat que la meva primera coneixença amb un membre de la família fos per organitzar una coordinadora d'estudiants de batxillerat per millorar les condicions de l'ensenyament i per oposar-se al franquisme. D'això fa molts anys. Tot just començava la dècada de 1970. Però recordo molt bé la trobada a la casa familiar del carrer de Montserrat, on vaig conèixer la Montse, la menor de les 3 germanes, que va destacar després com a periodista i historiadora de la literatura. Aquest exemple de compromís comptava amb precedents a la família. La mateixa Muriel militava al PSUC. Però anant enrere també hi trobem el pare, com ens ha dit la Isabel, Lluís Casals, a la rereguarda durant la Guerra Civil, com a director de l'Institut Escola de Sabadell i al front. I tot seguit a la resistència francesa. I fins i tot ens podem remetre a l'avi, tot i que en altres coordenades, vinculat al Gremi de Fabricants des de 1903 com a administrador, fins que després de 1939 va ser depurat del càrrec perquè durant la Guerra Civil havia participat en la Comissió de les Entitats Econòmiques de Sabadell, que justament s'hostatjava en el Gremi de Fabricants. Pel que fa a la catalanitat, l'avi i el pare de la Muriel foren membres del Centre Català de Sabadell. L'avi, degà del Col·legi d'Advocats de la ciutat, fou multat el 1924 per haver signat una protesta adreçada al governador civil de Barcelona, atès que aquest havia prohibit que la guia judicial del Col·legi d'Advocats fos publicada en català. La catalanitat de Lluís fou també insubornable. En el llibre dedicat a l'obra poètica del pare, Isabel ens recorda com un 11 de setembre, en ple franquisme, aquest les havia portat a manifestar-se a la cruïlla de la Ronda de Sant Pere i carrer d'Alibell, on havia estat l'escultura de Rafael de Casanova, retirada, òbviament, el 1939. Fins i tot l'esposa, Madame Auguste Couturier, de qui recordo la seva forta determinació, es va amarar d'aquella catalanitat. Mentre festejava amb Lluís a Avinyó, en els anys de la Segona Guerra Mundial, anota amb signes d'admiració la compra d'una edició francesa de la gramàtica catalana del mestre Fabra. Evidentment, aquest fil conductor de la catalanitat fou transmès a les filles. En el cas de la Muriel, tot i militar al SUC i després a Iniciativa per Catalunya, sempre va abrigar un catalanisme radical que la va portar a l'independentisme. El 2001 em va confessar, amb una expressió una mica múrria, que havia votat Esquerra Republicana de les eleccions municipals de Barcelona. Aleshores, jo no militava a cap partit, em considerava catalanista radical d'esquerres, però no era independentista. Sí que era ideològicament força més rígid que la Muriel, i per això em vaig quedar una mica estupefacte quan em va dir, amb una franquesa que desarmava, que practicava la doble militància. Em vaig adonar que això li era tan natural com la doble nacionalitat que li permetia de votar a les eleccions franceses. El tercer component que defineix la família Casals és la ment oberta. Gosaria definir aquest capteniment com a francament liberal, tot i que aquest adjectiu ha estat molt pervertit, especialment en la pràctica en les darreres dècades. Liberalisme entès com a doctrina de la llibertat i de la tolerància de les relacions humanes. Llibertat que és el fonament dels estats democràtics i la divisió de poders. Aquesta darrera, una planta delicada, malauradament molt morfosa a l'estat espanyol. En Lluís Casals era un home francament liberal. Aquest liberalisme el feia malfiar-se dels lideratges massa carismàtics, tendents al cabdillisme. I el mateix concepte de llibertat individual el portava també a no callar
quan havia de jutjar errades i malifetes dels seus. Aquest liberalisme també el va heretar la Muriel, i crec que la serenor amb què portava les seves conviccions profundes era fruit d'obertura mental i de bondat. Fa més de 20 anys, quan vàrem coincidir al mateix departament de la Universitat Autònoma de Barcelona, em va dir, en una d'aquelles confidències que ocasionalment em feia, que la seva vocació hauria estat tenir un saló i rebre gent. I aquí s'hi barrejava el seu tarannà i l'herència francesa, atès que els salons van ser un dels àmbits principals de la il·lustració d'aquell país, llocs de contrast de gent i de pensaments. Per això, quan assumia el càrrec de vicerrectora de Relacions Internacionals i Cooperació de la Universitat Autònoma, vaig pensar que tant ella com la universitat l'havien encertada. Difícilment es podia trobar una millor ambaixadora. Tal com era, tal com l'hem coneguda, la Muriel era en bona mesura una expressió de la coherència d'aquest llegat familiar. Recordem-la, doncs, en tota aquesta perspectiva que va portar aquesta membre de la nostra Fundació Bosch i Cardellac a ser la primera dona que va presidir Òmnium Cultural i una digna diputada del nostre Parlament. Moltes gràcies. Complanta. Ara que l'hivern s'aparta amb rancor dissimulada, ara que l'hivern s'allunya i es fosa la gelada, ara que els ocells canten i és primavera clara, ara que tot s'alluna i es fa més llarga la tarda i els arbres al camp floreixen i els rierols talment canten i el pla verdeja la grana i al jardí les flors es baden. Ara, doncs, que és primavera i natura per tot canta, ara que els ocells refilen, escolta, tu m'acomplanta. Ara que tinc la veu clara, ara que ja res m'estorba, ara que tu et fas més vella, ara que ja res t'enfada. Ara i després i sempre recorda que t'he estimada. Moltes gràcies. Seguim ara amb el senyor Feliu Formosa, que ens presentarà l'obra poètica L'esclat cara m'ofrenes. El senyor Feliu Formosa és poeta, traductor, dramaturg, assagista, actor i director escènic. Ha traduït obres de poesia, novel·la i teatre de l'alemany en un total que sobrepassa més de 60 títols. Ha realitzat nombroses adaptacions teatrals. Premiat amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya l'any 1988, el Premi Nacional de Teatre de la Generalitat de Catalunya el 2002 i el Premi Honor de les Lletres Catalanes l'any 2005, entre altres. Moltes gràcies. Endavant. Molt bona nit. Bé, la Isabel em va dir que a mi em tocava de parlar del llibre aquest del seu pare, que s'ha publicat amb el títol L'esclat cara m'ofrenes, en una selecció de poemes del Pep Sans d'Atzira. Fa uns 3 anys, la Isabel, amb qui m'uneix una amistat de molts anys, em va dir que havia recollit tota l'obra poètica del seu pare, que era composta de poemes i poemes i més poemes, molts poemes. Aleshores, jo vaig poder treballar amb tots aquests poemes abans que es fes la tria definitiva. No sé si se'm sent, si no? Sí, bueno. Bé, doncs, amb tots aquests poemes recollits, la Montserrat me'ls va passar, jo li vaig dir que li faria una introducció quan es publiqués el llibre. La Isabel va lamentar que en aquesta feina de recopilació no hagués pogut intervenir-hi la seva germana Montserrat, que havia mort un any abans que la Muriel. I vaig poder veure, quan estava examinant aquests poemes, que els primers
estaven escrits l'any 1929, quan el Lluís Casals tenia només 17 anys. I abans que presentés el seu llibre Set colors al Premi Folguera l'any 1933, o sigui, entre el 1929 i el 1933, vaig comptar que hi havia ni més ni menys que 271 poemes. 271 poemes. Aquests poemes, que van entre l'any 29 i el 31, comencen amb un tipus de poesia molt ingenu, que parla d'amors i desamors, que oscil·la entre la utilització de cultismes una mica rebuscats i paraules col·loquials, és a dir, una poesia d'una persona que està buscant el seu camí, no? I cap a l'any 31 ja ha evolucionat força, o sigui que es nota una evolució progressiva de la seva poesia. Presenta el llibre Set colors al Premi Folguera l'any 1933, queda finalista, i el llibre surt el 1934. En aquesta època el Lluís Casals era amic del Bartomeu Rosselló Pòrcel, del Salvador Espriu, del Josep Maria Boix i Selva, del Tomàs Lamarca, que són gent molt influent i molt important dintre de la nostra poesia i de la nostra cultura. El llibre Set colors, que són 21 poemes repartits en 7 tríptics, és un llibre molt valorat per la crítica del seu moment i un llibre dintre del corrent naturalista, dintre del corrent noucentista de l'època, que per mi a mi em sembla molt important. Bé, aleshores ja s'ha dit aquí que després d'aquest llibre va venir la guerra, no? Ell va estar al front d'Aragó, va ser comissari de brigada a l'Aragó i hi ha 2 llibres, 2 reculls, que són, l'un es diu La rosa i el drama és la guerra, i hi ha uns poemes de guerra, com altres poetes van fer en aquella època, com el Joan Oliver mateix, que són poemes impressionants. I un altre llibre que era Els tríptics del mar i del cor. Aquests 2 llibres ja no van ser publicats. El Lluís Casals es va exiliar i va participar en la resistència francesa, i una cosa que és important també de remarcar és que va merèixer la distinció més alta del govern francès, que era la Legió d'Honor. Aleshores, és molt curiós que quan després de totes les vicissituds de l'exili, de passar fins i tot pel camp d'Argelers, d'on el va treure el seu germà gran per endur-se'l a París, ell acabés instal·lant-se a Avinyó, on l'any 1944 es va casar amb la mestra Augusta Couturier. També hi ha aquests 2 llibres no publicats i molts més poemes que jo vaig poder consultar en el material que em va passar la Isabel. És molt curiós que no solament no publiqués res, sinó que quan va tornar a Sabadell l'any 45 encara va escriure algun poema fins a l'any 48, l'últim poema que l'ha recitat aquí la nostra amiga, és de l'any 48. Bé, Avinyó, el 14 d'abril l'Avinyó va néixer la seva filla Muriel, i aquests poemes esparsos, escrits durant tota aquesta època posterior a l'exili, són poemes d'una gran maduresa, d'una gran diversitat, i són poemes que, pel que podeu llegir en aquest llibre, són per mi d'una gran qualitat. L'any 1996 es va publicar un llibre pòstum tret d'un dels reculls anteriors que es deia Poemes del mar i del cor. Hi ha un text de l'Augusta Couturier que s'estranya que el seu marit, amb una obra poètica tan extensa, només hagués publicat un únic llibre en tota la seva vida. I llavors ella diu, potser per timidesa, diu l'Augusta,
per modèstia, silenci obligat per la guerra, l'exili i el retorn angoixat i gens fàcil al seu país. Quan ell es va haver de quedar a Sabadell a partir de l'any 45, com ha dit la Isabel, va ser degà del Col·legi d'Advocats sabadellenc després que el govern franquista ho havia impedit i després ho van imposar els seus col·legues, i efectivament va ser degà del Col·legi d'Advocats de Sabadell, i durant tota la seva vida també va mantenir l'amistat amb gent que havia estat de la colla de Sabadell, amb Joan Oliver, per exemple. De tal manera que Joan Oliver, l'any 82, li escriu una carta i li diu: tu ets l'únic de la colla. I això per una banda m'alegra i per una altra banda m'entristeix. Bé, doncs va ser polític, va formar part d'un partit, Esquerra Democràtica del Ramon Trias Fargas, i després de Convergència. I jo crec que la tria que ha fet el Josep Sans d'Azira i el seu pròleg són importants i que l'obra del Lluís Casals no ha merescut en absolut el silenci amb què ha hagut de viure durant tots aquests anys fins a la publicació d'aquest llibre. En aquest llibre trobareu aquesta obra que va ser finalista del Premi Folguera íntegra, que és els 21 poemes, i la majoria de poemes importants, una tria d'aquesta primera etapa de 271 poemes, una tria, i després els poemes posteriors, fins a l'últim de l'any 1948. No sé, jo Muriel Casals no puc dir que la conegués, la vaig poder saludar alguna vegada a la seu d'Òmnium i no vaig arribar a tenir mai una llarga conversa amb ella, allò que en actes públics que et reben i pots parlar-hi una mica, però em sap greu i malauradament la meva relació amb ella no va passar d'aquí. Però, esclar, crec que la presència de tots vosaltres aquí demostra que la Muriel està present en la ment de tots nosaltres i és un model a seguir i un exemple de patriotisme i d'integritat moral, política, social i econòmica. Bé, doncs amb això em sembla que acabo ja i m'agradaria, per acabar, recitar 3 poemes. Un és d'aquests poemes de guerra, un que es diu Combat, i que diu: abandona el refugi segur, presta escalf a l'acer de les armes, fes àgils entre les mans tots els metalls de batalla. Aire del bosc, no enyoressis ni el silenci ni la calma. Cada veu aquesta nit et portarà esgarrifances. Els soldats passen corrent entre el brugit de les armes. Una rara lluïssor trenca la fosca entre els arbres. Crit i sospir, veu i anhel, els soldats passen i passen. La victòria per destí, la nit i el camp per mortalla. La nit s'esqueixa a llevant, sobre el camp ple de rosada ja no passen els soldats, són a dalt de les muntanyes, on porten llunyanament tot l'estrèpit de les armes. Només han quedat al camp, tènue llum blanca d'albada, uns soldats, infants, herois, aureolats de rosada. És un poema del 1938, poc abans del final de la guerra. Després dels 3 poemes, el segon serà aquest que es diu Nadal. Diu: Nadal és una estrella esgarrifada en la corba del temps i de l'espai. Nadal és una noia enamorada, mare sorpresa d'un profund esglai. En la corba del temps i de l'espai, enamorada de l'amor més pura, sentint el flanc l'inconegut desmai del pes d'una divina criatura. Nadal és una noia enamorada com mai cap més no se'n veurà en el món. Fràgil infant, tan pura, il·luminada per la llum del misteri més pregon.
mare sorpresa d'un pròfug esglai dins de la nit meravellosa i clara d'un miracle que no tornarà mai i ens il·lumina encara. I l'últim dels 3 poemes que he triat es diu d'aquell infant present i absent. Diu, hi ha absències que són presències que mai res ni ningú no ens prendrà. Hi ha pretèrits que il·luminen tots els dies que vindran. Hi ha silencis de paraules mai no dites, més trasbalsadors que totes les paraules que es diran. Hi ha mirades que servaran sempre les mateixes claredats. Hi ha encara l'aristocràcia de les brevetats i les perfeccions que ens abandonen per no conèixer els nostres mals. Molt bé, moltes gràcies. A la part final de l'acte. A continuació, el senyor Jaume Arboleda, acompanyant, ens interpretaran 2 poemes musicalitzats, Crepuscle i Morts. Bona vesprada, companyes i companys. Moltíssimes gràcies per acollir-nos en aquest acte tan important. Voldria donar les gràcies a totes i a tots, però si em permeten especialment a la Teresa i familiars de la Muriel, moltíssimes gràcies, i també al senyor Josep Farnés, Costajosaf i vicedegà del Col·legi d'Advocats de Sabadell, que també el tenim aquí present per tot l'impuls en aquest projecte. Moltíssimes gràcies. Comencem interpretant el tema, el poema Mort, Crepuscle. Últims esplendors ja llença la fosca nit, tot un volcalla i el món sencer sombrugit t'apaga i el cel blau i puríssim resplendeix una estrella petita i que tremola amb temors inconegudes, amb temors inconegudes, amb temors inconegudes. El següent poema es titula Mort. Que té de pura, jo havia vist la mort en cambres silencioses i avui l'he vist de ple sol, i avui l'he vist de ple sol. Ha mort un home i tot i mort somreia, els ulls al cel, infinita mirada, l'esperança en el cor, inefable certesa. Aquesta mort dramàtica dels joves que ho esperen tot i no ho abasten, que ho esperen tot i no ho abasten.
El cel translúcid d'aquesta tarda trista recollia mirada, anhel i angoixa i s'ho emporta amb la vida d'aquest home que en un dia tardoral sense cap ombra ha clos els ulls de cara al cel, ha clos els ulls de cara al cel. Si em permeten, amb el permís de les autoritats, vull donar les gràcies al tècnic i al seu equip, que si això sona bé, doncs també és gràcies a la seva feina. Moltíssimes gràcies, Jordi. A continuació, per ja continuar amb l'acte, ens han enviat unes salutacions des de Brussel·les, que els posarem ara, són uns petits vídeos que tenen 1 minut, 2 minuts, vaig a posar-los. Hola, dir unes paraules per la Muriel és somriure. És ella qui ens va donar la idea de la revolució dels somriures. I és amb ella que, malgrat tinguem moments d'estar afligits, el somriure per allò que estem lluitant ens rebrota, ens reneix i ens dona noves energies. Perquè el somriure, en definitiva, és la constatació que estem fent allò que cal, que ho estem fent per justícia, per democràcia, per llibertat, per estimació a un país i la nostra forma de ser, i perquè no volem mal a ningú, sinó que volem el millor per a tothom. I amb aquest record, després de l'última tarda que recordo haver compartit amb la Muriel, inaugurant el nou edifici dels Lluïsos de Gràcia, em quedo jo. No puc expressar-ho amb gaires més paraules que dir que la tenim present, que ella és amb nosaltres i somriurem. Un petó molt gran. Estimada Muriel, ens vas ensenyar moltíssimes coses, però en trio 3 que em semblen especialment importants. Ens vas ensenyar primer de tot que l'independentisme havia de ser transversal. Tu vas ser potser de les precursores de fer-nos entendre a tots la importància de la transversalitat de l'independentisme. Ens deies que l'independentisme no és de ningú en particular, perquè és de tots. I per tant t'agraeixo molt aquesta mirada antisectària que va fer possible i que ha fet possible que l'independentisme català tingui la força que té. Ens deies que l'independentisme és de tots, dels independentistes de tota la vida, dels independentistes d'última hora, de tots per igual. Ens vas ensenyar encara una segona cosa, que és que la independència no és una finalitat en ella mateixa. La independència és un mitjà, és un instrument al servei de fer un país millor, de fer un país de ciutadans amb els seus drets més ben garantits, de fer un país més lliure, de fer un país més obert al món, sobretot, de fer un país més just, des del punt de vista social. I tu també, en aquest sentit, representes més que ningú aquesta manera d'entendre l'independentisme. I després ens vas també convèncer, vas explicar de les primeres que una mobilització popular, massiva i pacífica era invencible, que no hi havia autoritarisme ni repressió que a la llarga fos capaç d'aturar un moviment si era un moviment massiu, pacífic i no violent. I per tant, moltes de les banderes de l'independentisme català actual porten el teu nom.
Poc més a afegir. S'han dit tantes coses boniques de tu perquè, evidentment, són totes merescudes que en el fons podem afegir poc. Potser sí que una última cosa abans d'acabar, i és, recordeu, ens heu sentit moltes vegades dir que si persistim, que si resistim, que si seguim, que si no defallim, és per molts motius, però un dels motius és perquè no podem fallar en aquells que ens han precedit. Això ho hem dit moltíssimes vegades, no? I que no podem fallar en els nostres fills, que al cap i a la fi, els nostres fills, les nostres filles, els nostres nets, les nostres netes, els que vindran, són aquells també per qui fem tot això que estem fent. Els que ho van donar tot en el passat, i molts van donar la vida, i els que vindran són les nostres fonts d'inspiració. Ara que estem alguns patint la repressió en primeríssima persona i que portem per tant tota aquesta situació personal tan dura sobre les nostres espatlles, sobretot sobre les espatlles de les nostres famílies, dels nostres familiars directes, que és per aquells per qui patim més, davant de tant de sofriment, efectivament, l'exemple teu, Muriel, l'exemple de la Muriel, és el que t'ajuda a aguantar. L'exemple de la Muriel i, si voleu, de totes les Muriels que hi ha hagut al llarg d'aquesta història tan dura però tan bonica que estem protagonitzant els catalans. És així, és gràcies a exemples com el teu que sabem que resistirem a tanta repressió i que, per tant, guanyarem perquè el país s'ho mereix. Els petons per tu, des que ens vas deixar, ja ho saps, travessen el temps i l'espai i són eterns i infinits, per tant, això, un petó etern i un petó infinit. I gràcies per tot el que vas fer i per l'exemple que segueixes donant cada dia a través de la memòria. Una abraçada. Bona tarda a tothom. Agraeixo enormement la possibilitat de participar en aquest record d'aquest homenatge a la Muriel Casals. Amb la Muriel segur que tots vosaltres hi heu pensat també, i hi hem pensat cada dia. Quan les coses anaven bé o van bé, quan les coses van malament o han anat malament. Ens hem recordat d'ella per saber què faria la Muriel en aquest cas, o que contenta hauria estat la Muriel d'haver pogut veure això, o com ens ajudaria. I finalment, en totes les situacions, les que són agradables, les que no ho són tant o no ho són gens, sempre, en el darrer instància, hi trobem el seu somriure salvador. I aquest somriure, que no l'hem oblidat mai ni l'oblidarem mai, segurament, i tot el que representa aquest somriure, que no és un somriure d'alegria convencional, sinó que és un somriure de fermesa, d'orgull, de moltes lluites que hi ha al darrere i batalles dures, és el que ens ha permès arribar fins aquí i és el que ens permetrà arribar tan lluny com la mateixa Muriel havia desitjat i havia treballat per aconseguir. A tots ens sap molt greu no poder compartir també aquests moments de repressió amb ella, poder tenir el seu consell, el seu punt de vista, la seva autonomia, el seu caràcter per afrontar grans reptes que tenim com a país i com a societat. Però el seu llegat ens queda i sobretot queda en la ment de tots vosaltres que heu tingut aquest gran detall, aquesta amabilitat de poder-la recordar i que féssim un record compartit entorn de la seva memòria. Moltíssimes gràcies. I per acabar amb els temes dels vídeos, ens queda un quart vídeo amb unes paraules, un vídeo gravat de fa temps de la Muriel. És l'hora d'avançar units. Deixem les discrepàncies de banda. Tenim un objectiu comú que és més important que cadascun dels nostres interessos particulars. Tinguem generositat, coratge i la intel·ligència que reclama aquest moment històric. Sapiguem estar a l'alçada del repte que ens hem marcat. Des del record a tots aquells que ens han precedit en aquesta lluita
i des de l'esperança en les generacions que ara pugen. Som aquí per construir un país més lliure, més just i més digne, on tothom hi tingui cabuda. No som aquí per buscar un somni, nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya! Amics i companys, per fer la cloenda d'aquest acte, deixeu-me acabar recordant 3 paraules que vertebren l'esperit de la Muriel: unitat, somni, llibertat, amb el record a tots els presos i exiliats polítics. Cantem l'himne nacional de Catalunya. Bon cop de falç, defensors de